professional ha transcorrit tot en Godella. I del col·legi de Sant Bartomeu conec moltes històries que el poble de Godella no les coneix. Per exemple, n'hi ha un personatge que ha sigut l'ànima del col·legi de Sant Bartomeu, que era el Vicent Lerga. Este home jo fui molta amistat en ell. I entonces conec moltes coses del col·legi que estan amagades, que la gent no sap, i que este home es mereix molt millor foto de cara al públic de la que té en el poble. Don Vicent Lerga, jo l'he acompanyat a demanar diners prestats per pagar-los als professors de batxillerat. I jo sé que ha venut finques per pagar-los a Camp Clar, ha cobrat els seus diners. I jo sé que feu el col·legi i en acabant el pagar i en acabant li venia a l'estat una altra vegada que el cobrava 2 voltes. Després els companys, he tingut companys molt bons, n'hi ha un ambient entre els professorat molt bo, la bàsica i el batxillerat n'hi ha unes relacions perfectes. Vidal també tingui molta amistat en ell, perquè els dos parlàvem el valencià, ens agradava parlar-lo. Jo l'estimé més com valencià que com a professor, perquè jo com a professor ja hem tingut contacte, però el sentir valencià de Santiago Vidal, això és innegable e intocable. Ara, el col·legi parroquial Sant Bartomeu, per mi és molt. Ha sigut, és i serà. És que ayer le asaltaste en un supermercado con un machete, y ¿usted cómo lo sabe? No me ho negar, no? O sea que... I després una altra volta anàvem i li dia, llibres que te falten, dime-ho que jo te'ls pagaré, però no passa res. I no ho va saber ningú, no ho va saber ningú, tu ho saps ara.